Jacint Labaila, la musa dels tendres anys. Musa dels tendres anys, vine que et cride, il·lumina amb tos raigs mon esperit. Fa temps que no te veig, mes no t'oblide, que estic a tes carícies agraït. Que tu, ma joventut, ahir enramaves de roses i violetes, que tu, adés al rompre el dematí, me despertaves rosant-me el front amb l'alè d'un bes. Tu del cel deballaves carinyosa per a embellir lo món dels teus volguts, i a tot donaves lo color de rosa que fa tallàntia quan encens la llum. I entorn volaven de tes formes nues les il·lusions, com cantadors aucells de becs daurats i de blavenques cues d'ulls lluminosos i de pits vermells. I darrere de tu sempre es tenia son alegre i infinit l'esvenidor, a on somrient de son jardí oferia l'esperança gentil ses pomes d'or. Gojant de tes ullades falagueres, de ta sonrisa disfrutant la mel, la joventut prenia ales lleugeres i amb l'arranc de la fe volava al cel. Musa dels tendres anys, si algunes voltes a mi acudixes quan te cride molt, com és que ja no dus les trenes soltes ni ton blanc traje transparent i solt? Com és que, com llavors, ja no m'enredre joant los dits amb tos cabells tan rulls? Com és que ja no puc llargs dies perdre mirant-me en lo mirall de los teus ulls? Com anys arrere hui no me desitges, i encara et tinc i et guarde amor immens. M'has oblidat del tot. Mes com m'afliges no saps quan jo te cride i tu no vens. Musa dels tendres anys, a casa és l'hora de que tu ja mai més tornes a mi, deixant-me del barranc fondo a la vora, perdut i abandonat en mon camí. Passaren del rellonge de ma vida dels grans d'arena més de la meitat. La part que omplí la joventut se buida. Lo que era esvenidor, ara és passat. Més encara que veus que se desfulla flor a flor lo plantell de lo meu hort, que es fa rogenca ja la verda fulla i per a ell la primavera ha mort, de tard en tard encara m'apareixes. Mes no eres la mateixa per a mi. Hui, quan te veig, desconhortat me deixes, puix no me dones tes carícies, hui. Hui, tes esguards despreciatius me llances, no em somriuen tos llavis apretats, i m'afones en tristes enyorances al remembrar en sòmits ja passats. I sentint tot això, encara moure fas la sang del meu cor, que és vell i sent, i m'obligues mos ulls oberts a cloure, si es guardar gosen ta bellesa ardent. Però de blau i rosa ja no pintes per al meu pensament res d'este món. Trencats ja els vidres, ja no veig les tintes més que del color negre que elles són. Ja entorn no volen de tes formes nues les il·lusions, com cantadors aucells de becs daurats i de blavenques cues, d'ulls lluminosos i de pits vermells. Ja no estén de ma vista en la llunyança son alegre i infinit l'esvenidor. Ja en son jardí no veig a l'esperança oferint-me mai més ses pomes d'or. Ni goge tes ullades falagueres, ni de tos llavis taste ja la mel, ni me pots ja donar ales lleugeres, i vole, i mai aplegue al cel. Tot en lo món sota son pes afona lo peu del temps, que no es cal siga llarg. I és de tots los adeus que l'home dona, el de sa joventut, el més amarg.